Molt bona tarda, senyores i senyors, amigues i amics, companyes, companys. Avui comencem el curs, com ens han dit a televisió catalana, que avui començava el curs, doncs nosaltres també el comencem. Eh? I crec que tenim una manera magnífica de començar el curs amb un debat entre tres eminents especialistes en economia catalana i en economia internacional, com són els professors Germà Bell, Francesc Granell i Guillem López Casasnovas, els dic per ordre alfabètic de cognoms per, per no tenir altres prioritats. Crec que és un debat molt interessant, la seva presència o la vostra presència ho demostra i crec que en sortirem a la fi beneficiats i més il·lustrats del que ho estem en aquest moment abans de començar. Jo els he demanat als tres conferenciants, als tres ponents, que siguin tan amables de fer una presentació primer senzilla, amb punts essencials, d'uns 15 minuts com a màxim cadascú, cada un dels tres. Després dedicaríem uns 30 minuts a que hi hagi un debat entre ells tres, és a dir, les seves presentacions no s'han de referir al que ha dit l'anterior, el segon no s'ha de referir al que ha dit el primer, a menys que ho consideri estrictament necessari, perquè forma part de la seva presentació, però que eh, ni el segon es no refereixi el primer, ni el tercer refereixi el que han dit el segon i el primer, sinó que facin la seva presentació per nosaltres tenir una idea eh, del que pensen en cadascú. I després, en aquests següents 30 minuts, entre ells sí que dirien vostè ha dit això, tu has dit això, jo no hi estic d'acord, o hi estic d'acord, o crec que encara t'has quedat curt, etc. I finalment, la resta del temps, fins com, com vosaltres sabeu, fins a les 9 menys 5, doncs tindríem l'oportunitat de donar-vos la paraula a vosaltres, els assistents i interessats en el tema. Abans per això de començar, permeteu-me que li demani en el representant de l'Institut, el senyor Josep González Agapito, que ens dirigeixi unes paraules de presentació, diguem-ne, d'inauguració d'aquest curs. Josep. Moltes gràcies, president. Les meves seran unes bravíssimes paraules de salutació, excusant també el president de l'Institut d'Estudis Catalans, que avui no pot ser entre nosaltres per un compromís anterior. I m'agradaria simplement dir que en l'àmbit de la nostra secció, la Societat Catalana d'Economia està fent una tasca molt remarcable que jo crec que eh, la, la, la constitueix en una de les societats més actives de l'àmbit de les ciències socials. I com saben vostès, a mi em sembla que l'objecte i el motiu i el tema d'aquesta sessió inaugural és parla també d'aquest compromís de la societat catalana d'economia amb la vida i les preocupacions de la societat catalana en aquest moment. I ja que celebrem el tricentenari, potser val la pena que recordem que Villarroel, el general Villarroel, s'adreçava als diputats recordant-los que el alma del mundo és el dinero. I els deia això perquè entenguessin que sense una estructura econòmica, que no, sense una estructura econòmica que no estigui sustentant i, i, i impulsant un projecte, ja sigui social o polític, aquest no va enlloc. Per tant, realment, l'alma del món és el diner. Jo penso que en aquest moment, aquesta mateixa frase indica com l'economia és el factor primordial per als nostres conciutadans en l'etapa que estem vivint, vagi on, on, vagi a parar, però que crec que per molts dels nostres conciutadans el punt de decisió del que ha de ser el futur de Catalunya eh, hi compten les idees, però hi compta i de forma molt important, eh, el planteig i el futur econòmic que sigui o és possible en un estat propi o no. Per tant, de no felicitar la societat per les seves activitats i que amb el desig que aquest curs sigui tan esplèndid i tan fruitós en recull d'elements per la reflexió i l'anàlisi de la nostra societat com hem fet durant tants anys. Gràcies a tots vosaltres. Moltes gràcies, Josep, senyor president de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut, per aquestes paraules que ens animen doncs, a prosseguir. Efectivament, la nostra societat pretén anar treballant en dos àmbits, sempre amb una característica bàsica que és la de la ciència, és a dir, no volem debats populars ni tribunes diguem-ne que surtin per televisió, volem un debat acadèmic, científic, és a dir, objectiu, i en aquest sentit treballem dos fronts. Un, la ciència econòmica, l'altre, l'economia catalana. Avui estem en el segon, aprofitant el tricentenari dels fets del 1714. Jo voldria avui que els nostres conferenciants ens parlessin dels avantatges i dels inconvenients de la independència de Catalunya amb independència, en aquest sentit, repeteixo la paraula, del procés. És a dir, no m'agradaria que ens perdéssim amb el tema de si el 9 de novembre hi haurà consulta o no hi haurà consulta, eh, per exemple. Eh, crec que ho hem d'evitar. Pensem en el més enllà, en el amb una Catalunya independent, quins avantatges i quins inconvenients té pels nostres ciutadans, pels catalans i catalanes. Això és el que espero que puguem saber en el dia d'avui. Encara que els tres conferenciants són molt coneguts per tots, inclús per la seva presència en els mitjans de comunicació, principalment escrits, però també televisors, deixeu-me recordar un petit currículum vitadeix, en Germà Bell i Queralt, que està a la, a la meva dreta geogràfica eh, en aquesta taula, és catedràtic d'Economia Aplicada a la Universitat de Barcelona, és professor visitant a la Universitat de Cornell, dels Estats Units d'Amèrica, ha obtingut dos premis que ha atorgat aquesta societat, un el Premi Societat, Premi societat Catalana d'Economia de l'any 2006, i després el Premi de Catalunya d'Economia el 2011. I també he de dir que és membre de la Societat Catalana d'Economia. Francesc Granell i Tries, que està també geogràficament a la meva esquerra, és catedràtic d'Organització Econòmica Internacional de la Universitat de Barcelona, és membre de la Real Acadèmia de Ciències Econòmiques i Financieres, és creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, és col·legiat de mèrit de l'Institut, del Col·legi, perdó, d'Economistes de Catalunya, i també és membre de la Societat Catalana d'Economia. I finalment, last but not least, Guillem López Casasnovas, catedràtic d'Economia a la Universitat Pompeu Fabra, economista també llicenciat en dret, col·legiat de mèrit del Col·legi d'Economistes de Catalunya i membre d'aquesta societat. Amb això acabo la presentació. Podria afegir-hi moltíssimes més coses a cada un d'ells, però crec que hem vingut aquí a escoltar-los amb ells i no a fer-ne un panegíric que segurament es mereixen però que el podem deixar per altres ocasions. Per dir, com he dit abans, parlaran per ordre alfabètic de cognoms, amb el qual demano en germà Bel i Caral que ens faci la seva exposició. I després, sense solució de continuïtat, en Francesc Granell i en Guillem López Casanovas. Moltes gràcies en nom de la societat i dels assistents a tots tres per eh, contribuir a participar en aquest debat amb el que, igual que els nostres fills o nets, comencen avui els cursos escolars i nosaltres comencem el curs acadèmic. Gràcies. Moltes gràcies per la invitació. Uh... Està molt bé això que et plantegen, no parlar del procés, perquè el procés és la transició i la transició és el que obliga a fer escenaris. Els escenaris he après els darrers anys, que entre els juristes i els economistes hi ha una diferència fonamental. Pels juristes tracten els escenaris en, ple, en, en, en termes de pot passar o no d'acord amb la llei, els economistes assignem probabilitats, com si diguéssim som més de campana de gaus, no? Per tant, eh, sí, i després podem de totes maneres discutir escenaris de transició, però si mirem a, a més a l'estructura de les coses, a mi se m'havia acudit a parlar de tres aspectes i mig del que podria ser un futur estat independent. Abans de precisar quin és el mig he d'avançar que per mi la discussió que s'està tenint a Catalunya no és substancialment sobre economia i la visió que jo tinc no és substancialment basada en les meves anàlisis econòmiques. Dit això, és veritat, no sé si, com deia el Villarroel, els diners són l'ànima, però és un, un assumpte molt important i en tot cas és el que ens convoca avui. I jo crec que volia entrar en aquesta primera intervenció en tres aspectes i mig. Un seria l'aspecte de sector públic, l'aspecte de sector públic, uh, faria una derivada molt petita, que seria el segon, a una qüestió molt important en el sector públic, que segurament necessitaria més temps a altres entorns que aquest, que és la qüestió de les pensions. Dedicaré mig aspecte a les qüestions de política monetària, perquè quan un està amb Guillem López Casasnovas no cal dedicar massa temps a les qüestions de la política monetària. De fet, si he parlat primer segurament no hagués parlat gens. I, i bàsicament, me centraré en, en explicar què ens ha deixat resoldre el debat a Escòcia. I, en tercer lloc, parlaré dels de, eh, aspectes més de sector privat, centrats en el que tothom discutim més, que és efectes futurs, l'estat futur, futur del de comerç en una cadena independent. I acabaré en una que crec que relativament se parla menys, que són quines són les possibilitats, les oportunitats que s'obrin en algunes qüestions molt importants pel que fa a l'activitat del sector privat. Jo crec que hem anat resolent coses pel que fa a l'anàlisi dels efectes sobre el sector públic. Després d'aquella polèmica dels 16.000 milions, si existien o no, que va donar lloc en un article molt a l'avantguardia en títol d'on està mi carro, fins eh, que ens van aclarir al Parlament d'Extremadura, al grup del PP, que el carro eren 16.000 milions i existia, en una moció del PP a Extremadura van dir que si Catalunya s'independitza, el, el Estat perde 16.000 milions. Ens ho ha acabat d'aclarir les comptes públiques territorialitzades del govern central, d'Àngela Fuente, d'una forma indirecta, perquè els camins del senyor són inescrutables, perquè per refrescar-los una mica, tots ho han seguit, eh, les comptes públiques territorialitzades són una mena, de, una mena de balances fiscals, que no són balances fiscals, només tenint en compte la distribució entre tota Espanya dels serveis centrals que presta l'administració central i el resultat que traia Ángel de la Fuente i els altres autors era que el dèficit fiscal de Catalunya era 8.500 milions d'euros. La xifra relativament comparable pel mateix any de la Generalitat de Catalunya era 11.000 milions d'euros la Generalitat de Catalunya pel 2011, en un any una mica per sota de la mitjana, va calcular, per la Generalitat de Catalunya, van calcular la comissió que té de gent que ho fa, que tenint en compte simplement els ingressos i despeses de l'Estat de Catalunya, ha estat sector central, la diferència era 15.000 milions, tenint en compte la imputació dels serveis centrals a Catalunya de 11. I com és fàcil saber, per tant, la xifra de referència per comparar amb la de l'Àngel és 11 en 8.500. Com és fàcil saber per què hi ha aquesta diferència entre 11 i 8.500, és fàcil saber que estem parlant de les mateixes xifres. Per què? Quines són les dues grans diferències que hi ha a les cuentes públiques territorialitzades que redueixen aquesta xifra? En primer lloc, una diferència important, me'n deixo algunes més petites sobre assignació de despeses, que de l'ordre de cent, alguns centenars de milions, que això és cacaus. Mm? N'hi ha dos importants. Una és que els ingressos impositius que es deriven dels turistes espanyols, en lloc d'assignar-se a la regió que rep els turistes, s'assignen a la regió de la qual han sortit. Per exemple, si algú d'Albacete visita Barcelona, els impostos que ha pagat a Barcelona sent turista se li assignen com a ingressos a Albacete i no a Barcelona. I viceversa, eh? si algú de Barcelona va a Albacete, el mateix. I a més a més, els impostos que paguen els turistes estrangers no s'assignen a, a la regió que els acull, sinó que es reparteixen entre tot Espanya. Això no respon a la... Clar, si Catalunya és un estat independent, el que passaria és que els ingressos serien... Per o si l'Albacete és una província independent, els ingressos serien per l'administració que està... Això és la realitat. I això ja provoca per algunes regions, sobretot les mediterrànies, que tenen un balanç molt positiu de turistes, espanyols i estrangers, una reducció dels ingressos de més de 1.000 milions en el cas de Catalunya. De més de 1.000 milions. L'altre gran element de diferència, Àngel de la Fuente fa una cosa que jo crec que està molt ben feta i és que neutralitza el dèficit. Ja hem acabat de discutir si el dèficit s'ha de neutralitzar o no. Ja hem acabat de discutir si el dèficit s'ha de... Saben allò de que bueno, el dèficit no s'ha de comptar que mai se sap quan se pagarà, que era la cosa Borrell, Zabalza... Eh, doncs el neutralitza perquè el futur s'haurà de pagar i l'element que ell utilitza per neutralitzar, que és legítim, no és la participació de cada regió en els ingressos impositius de l'Estat, sinó la població. Com Catalunya paga un percentatge dels ingressos estatals més alt que la seva població, això també redueix la xifra de dèficit. Estos són els dos grans elements de discrepància, no els únics, entre les figures de les comptes públiques i les de la Generalitat d'encarrega de benefici. Per tant, sabem que estem parlant bàsicament dels mateixos diners. Per tant, sabem que sense càrrega de benefici, sense tenir en compte els serveis que l'Estat presta a Catalunya i són personal central, o exèrcit, etc., sabem que els comptes, ingressos, despeses també són molt semblants, 15.000 milions hi ha gent que es planteja que per este cantó hi ha gent que li diu dividend fiscal. Eh? A mi la paraula dividend me sembla massa comercial, però en fi, per entendre'ns. Hi ha gent que planteja que en realitat no s'ha de tenir en compte els 15.000, sinó que s'ha de tenir en compte els 11.000, tinguin en compte que en la realitat, realitat, realitat verdadera eh, serien 11.000 perquè els mecanismes d'Àngel en una realitat verdadera no s'aplicarien. No? Els impostos estarien allà en se paguen. I les coses anirien per la població. Diuen, no, no, això no es pot tenir en compte perquè a Catalunya s'haurien de contractar desenes de milers de persones per fer serveis que ara fa l'administració central. I és cert. Ara suposem que en aquest aspecte no hi hagués cap canvi de política i que un estat independent contractés aquestes desenes de milers de persones per prestar aquests serveis. El que estaria passant seria que es crearien unes desenes de miles de llocs de treball de gent que, a més, pagaria impostos a Catalunya quan faria la declaració de renda, quan consumiria, excepte la gent desplaçada a embajades i consulats. Estos són, en estructura, els números fiscals. I com ja hi ha una sèrie molt llarga de dècades amb una estabilitat destacada, molt alta, respecte a això, podem tenir una noció aproximada, sempre que es parla del futur, en molta sort podem dir aproximat, sobre què passaria pel cantó del sector públic eh, ingressos despeses generals. Mm? I jo estic molt content ara que hi fet les comptes públiques territorialitzades perquè ens ha confirmat el de, dels diners i a més ja no ens cal discutir molt més si neutralitzem o no perquè és una cosa, diguem, de... Ja es veia fer-ho ridícul, vaja, eh? a part del, del, de d'on estan a mi carros si estan en els diners. Segon, variant bé, important per a alguna gent, pensions. Jo no he dedicaré molt de temps, encara que és una cosa que la societat s'ha molt de temps, com se pagarien les pensions en un futur estat català quin seria l'efecte, les conseqüències sobre les pensions. Si no hi hagués un canvi de sistema, cosa difícil, és dir, anar en un sistema de capitalització privat, altra cosa seria un sistema de capitalització públic, les pensions se pagarien com està ara. A mi cada mes la universitat me reten uns diners, bueno, a la gent que treballa a la SET el govern li reten uns diners, per ser més, més precisos, i aquests diners li paguen a la gent que cobra una pensió. Eh, això. Uh, clar, quina és la realitat dels darrers 15-20 anys en matèria de pensions? La realitat que coneixem, que és l'únic predictor que tenim pel futur, encara que no sigui perfecte, és que en èpoques de creixement econòmic el sistema de la seguretat social a Catalunya ha tingut superàvit i superàvit notable, més alt que el superàvit conjunt de l'Estat, parlo sempre en termes relatius. Fins i tot els anys que el conjunt de l'Estat tenia superàvit, que no era sempre que les coses anaven bé. Ara no és així. Ara el sistema de la seguretat social a Catalunya té dèficit, però té un dèficit que és aproximadament la meitat del dèficit del conjunt de la seguretat social a Espanya. Per això, els eh, contribuents actuals a la seguretat social o els contribuents en general a Catalunya, si es volgués analitzar d'aquesta forma, ens estem comprometent a pagar el dèficit de les pensions a Catalunya i una part del dèficit de la resta d'Espanya perquè el dèficit del conjunt d'Espanya és més gran. Aquests són els números. Els números no són altres. En matèria del sector públic és molt clar. De fet, després, quan parlaré de relacions comercials, els hi faré una coda, ja ha pres que es diu coda, finalet, que els hi deixarà lo clar, lo clar que està. Però jo volia anar molt ràpidament a la cosa que em vull ocupar menys, que és a la dels efectes, la, la qüestió monetària. I he dit que seré molt curt perquè em vull centrar més en les coses comercials. Jo, eh, he tingut l'oportunitat d'aprendre moltíssim els darrers anys discutint amb gent que sap molt més que jo, i de, balança, de balances, jo eh? de balança fiscal no n'he fet mai cap, el que passa és que quan d'algú no ho saps, el millor és intentar trobar la millor gent per preguntar-li. Però pues bueno, d'això n'he tingut oportunitat discutir molt amb el Guillem, bueno, discutir, discutir en sentit anglosaxó amb el Guillem, amb el Jordi Gal, i no vull dir ara tots els noms. Però a mi m'ha fet molt d'interès seguir el debat brit sobre Escòcia, perquè els anglesos i els britànics discuteixen d'una altra manera. Jo crec que avui en dia, qualsevol persona que digui a Gran Bretanya o a Escòcia que els escocesos no poden tindre la lliure, les risotades se senten hasta Pequín. Perquè després de que John Kay, el professor més degà gà d'escoles de negocis de Gran Bretanya, oposat a la secessió, londinense, eh? va escriure que de què ratllava el ministre d'Hisenda Inglés, com farien fora els anglesos, els escocesos de la lliure, i com impedirien que els escocesos fessin polítiques que els hi permetissin estar associats a la lliure, el debat acadèmic a Gran Bretanya es va acabar. Altra cosa és que aquí hi hagués gent que faci com si hi hagués un debat acadèmic a Gran Bretanya. Però és que després que dos premis nobels com Mirles va a l'escocès i Stiglitz van preguntar que com s'impediria que un govern escocès gestionés en lliures esterlines. Al final només ha llegut un article d'un altre Premi Nobel, que és Krugman, que alguns han llegit, s'ha dir, fos molt que ha dit, oh, és que a Escòcia no li interessaria tindre l'euro, perquè si tingués l'euro seria com l'Espanya sense sol, crec que era la frase literal, i no ho dic en cap segones, i dia un argument que probablement sí que s'ha de discutir. Però és aquí on jo només volia fer mig no entre no entro l'altra mig. Ja diria, si Escòcia té l'euro, si Escòcia aguanta la lliure esterrina, però no participa, no té una unió fiscal en Gran Bretanya, en, en Anglaterra i Gales, a llavors això li pot comportar molts de problemes, els mateixos problemes que ara li comporta a Espanya fins a l'euro. Jo llavors ja no sabia si Krugman dia que a Escòcia no li convenia deixar la lliure i no li convenia la secessió, o dia que a Espanya li interessava sortir de l'euro. Perquè Krugman va ser molt clar per qui se'l cregui. Sense unió fiscal i mutualització de deutes no et convé la moneda mateixa. I Espanya no tindrà unió fiscal a la Unió Europea. Perquè la unió fiscal no és tenir el mateix IVA. La Unió Fiscal és tenir un pressupost que et, fer, que et permet fer polítiques contracícliques per xocs asimètrics com als Estats Units. Als Estats Units l'IVA cada un se'l fica a la seva bola. Però el govern federal té un pressupost pesant que li permet fer polítiques contra xocs. Això a Europa n'hi ha ni hi haurà en les properes dècades. I a Europa no hi ha, i crec que no hi haurà en les properes dècades, mutualització de deutes, que és una cosa diferent, la meitat només, Ah, ostres. Ah, llavors, bé, eh, per això ja els hi seguirà el Guillem, perquè em diuen que en vez de quedar-me a la meitat me queda un parell de minuts i ara, per tant, aniré molt ràpid. Relacions comercials. Miren, de relacions comercials tenim molts estudis. Molts d'estudis. Ah, des del Ministeri, que pressuposa una baixada del 20%, del, del, 20 del PIB, que els he de dir que és quasi la mateixa que la que va baixar el PIB català a la Guerra Civil, inclosos els bombardejos. -eh, no he fet cap xiste. Era, va ser el 23% la baixada del PIB també és la de l'Institut d'Estudis Econòmics. Tenim la de Unió del Poble i Democràcia, que va publicar el novembre de l'any passat, que diu que el PIB català baixarà per efecte comercial un 10%, com el basc, però que tenint en compte el, el tema fiscal, la pèrdua de renda de Catalunya estaria entre un 2 i un 3%, UPyD, recorden UPyD? La pèrdua de renda seria entre un 2 i un 3%, ells ho tenen molt clar, l'efecte fiscal. I després tenim coses que s'han fet a Catalunya. Jo els hi volia parlar una mica dels còmputs que vam fer pel paper de l'informe del Consell d'Assessor de Transició Nacional, que creguin-me o és el que està més bé. Però com pot ser que jo digui que és el que està més bé perquè en soc part i, a més, un no hauria de parlar massa del que assessora perquè de la concessió assessora i no es parla del que és assessora, vull fer referència al de la Caixa, al de la Cambra de Comerç de Barcelona. I els hi vull dir això sí, eh? que ningú digui que no s'ha fet anàlisi econòmic. L'anàlisi econòmica que s'ha fet serà dolent, però d'haver-se'n fet s'ha fet un munt qui cregui que és dolent, que ho critique, que ho canvia, que ho... La setmana passada de La Vanguardia publicava un article en tots eh, molts de llibres. Però la Cambra de Comerç fa diferents escenaris de coses que podrien passar en el comerç. I a mi em va fer gràcia perquè em va haver un que, com va sortir alguns titulars, que és que podria provocar una baixada del comerç del 5%. L'efecte del boicot i totes aquestes coses. Els que, eh, que van fer aquest titular no se'n donaven compte, eh? és que este era el supòsit més extremat que feia la Cambra de Comerç. Us explicaré per què. Perquè resulta que més del 40% d'empreses catalanes que exporten són multinacionals, catalanes i espanyoles, espanyoles i estrangeres, que exporten més de la meitat de l'exportació. Com encara no ha dit ningú que li haguen de fer un boicot a la Repsol, veuen per en vaig, el, el supòsit del 5% de caiguda del PIB era si sí, cap empresa catalana venia un sol euro a la resta d'Espanya. Ara només cal que tingueren en compte que dos terços de l'exportació catalana a la resta d'Espanya, és de productes in intermedis, no finals. Aquest escenari extrem de la Cambra de Comerç, que alguns van publicar com central, aquest escenari vol dir que separa el sistema productiu espanyol perquè no poden fer cotxes a l'Opel Opel i a la Ford. Vull dir, he dit, vull dir para, he dit para. Acabo. Segurament podrem tornar més en els que per estar a l'espai econòmic europeu no et pot vetar ningú tot sol, com te pot vetar per estar a la Unió Europea, però com aquí parlem d'economia, no parlem de la Unió Europea, sinó que parlem de l'espai econòmic, bla, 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 bla. Acabo en una cosa que em sembla més important. La riquesa d'un país no la definixen els mercats esclaus ni els mercats protegits, ni els impostos que cobra ahir ni els impostos que cobrarà demà, perquè els impostos són un resultat de l'activitat, no són un pressupòsit. La riquesa d'un país la determina la capacitat d'innovar, de canviar i de ser flexible. I els hi dic, crec que hi ha molts de números per que un estat independent ho faci millor que l'estat espanyol. Sabem per què? Perquè l'estat espanyol és el pitjor estat d'Europa en condicions per obrir negocis en càrregues regulatòries. Quan dic que és el pitjor estat d'Europa, no exagero. Al l'informe del Fòrum Mundial de Davos de l'any passat, era l'estat 142 de tots els estats, 160 i pico que medien, en quant a facilitat d'obrir negocis, càrregues, regulatòries, etc. Eh, Kosovo i Moldòvia estaven al 90 i pico, i això és com la lliga, si estàs més a baix estàs pitjor. I després de tantes reformes que s'han fet, acaba de sortir l'informe d'Estanya, ha passat del 142 al 136. Hi ha algunes característiques, a les que després hi entraré, si fa temps i si no cal, que fan pensar que en matèria de flexibilitat, de llibert, més llibertat econòmica en mercats, que és el que pressuposa la capacitat d'adaptar-te a canvis, és molt difícil fer-ho pitjor. I em sembla que alguns tenim la voluntat de fer-ho millor. Moltes gràcies. Escoltem ara el que ens vol dir Francesc Granell. Bueno, això els, això els hi passa sempre. Ho dit, de tant apartar. Sí. Jo, Francesc, te puc deixar el meu. Vale. A veure si tenim sort. I la mà màgica. Bueno, molt bé. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies a la societat i a l'Institut d'Estudis Catalans per donar-nos l'oportunitat de participar en aquesta inauguració del curs I, bueno, i participar en aquest debat sobre les avantatges i les avantatges d'una eventual independència de Catalunya. Bueno, jo voldré ser una miqueta més agressiu amb el títol de la meva ponència. No? I llavors jo no parlaré de les avantatges i, i no avantatges, sinó que parlaré de les incerteses d'una eventual independència de Catalunya. Em sembla que eh, la paraula incertesa és la que defineix eh, la meva presentació d'aquest vespre. No? I jo parlaré, evidentment faré una introducció, una introducció, després parlaré de, de la balança fiscal, de les despeses de l'estat propi i del superàvit comercial. Després parlaré de si una Catalunya independent políticament seria molt més independent econòmicament en relació als mercats, a les multinacionals, etc. Parlaré en tercer lloc de la participació a la Unió Europea i a l'Eurozona, en quart lloc, parlaré de la sortida de Catalunya dels organismes internacionals i, finalment, parlaré, faré una mica de balanç d'aquestes, que jo dic, incerteses de la independència en relació a la tensió que la Moncloa planteja o pot plantejar els elements o els problemes no?, que bloquegen eh, el creixement de Catalunya. No? Contextualitzant-lo, Eh, amb, eh, amb el que estem pensant o el que pensem respecte a que Catalunya lidera en aquest moment el creixement d'Espanya i les perspectives espanyoles, com deia l'altre dia el president de la Generalitat de Catalunya, a la Càmera de Comerç, precisament, ja que hem començat a mencionar la Càmera de Comerç. Bueno, quina és la introducció meva? La introducció meva eh, comença per una frase que m'atreviré a llegir, que deia, Diu, el concepte d'independència el veig antiquat i una mica rovellat. Seria irresponsable portar el país cap a un canvi que significaria una frustració col·lectiva. Entre Catalunya i Espanya existeixen prous llaços i història compartida com per tenir molt present aquest bagatge comú que és manifest inclús en la composició demogràfica de Catalunya. Clar, això sembla que ho podria dir pues, un senyor de la, de la FAES, no? un senyor d'aquestes persones perseguides no? per, per el pensament oficial. No? Però no, això és una cita del president Artur Mas eh, amb un llibre, eh, amb un llibre que, amb el qual exposava eh, el seu pensament. Aquesta idea de que, de que la idea i la integritat de, de Catalunya i Espanya és que el que, el que cosa de més o menys indestructible no és nova amb el pensament catalanista. Pensem que jo vaig tenir l'oportunitat, vull dir, quan em van fer director general, de parlar amb en Terradelles i parlar amb en Grijalvo, que havia sigut director general de Comerç doncs, a l'època de la Generalitat Republicana, i tots dos estaven absolutament en contra de la independència. Deien que era eh, una idea que no, no s'ajustava doncs, a, a les possibilitats reals. I clar, com jo per altra banda he sigut funcionari europeu durant molt temps, i clar, i tant el president Barroso com el president ara Juncker o com Schulz bueno, han dit clarament que, que sortirem de la Unió Europea, doncs clar, jo avalo més, encara més, el que deia el president Mas i la presidenta Joana Ortega, que bueno, que una Catalunya independent no tindria sentit fora de la Unió Europea. Lo qual si ho agafem en la primera idea i la segona, ens dona una mica la idea del que jo penso i que em porta a fer eh, aquest anàlisi de les incerteses d'una eventual independència de Catalunya. No? Bé, bueno, efectivament Catalunya ha tingut algun moment que ha tingut oportunitat de, de ser independent. Al final de la Primera Guerra Mundial, bueno, amb una mica més de determinació, podéssim sí, que haguéssim aconseguit, basant-se en les idees del Wilson, Pues, aconseguir la independència com van aconseguir altres països amb el Tractat de Versalles. No? Però això eh, se'n va anar a Norris i coincidint precisament en la vaga de la canadenca, no? que, bueno, que va alertar molt a una part de la burguesia catalana de veure què, què passaria amb una Catalunya independent, quines serien les forces eh, que manarien, eh, el pes de l'anarquisme, etc. Bueno, llavors, Eh, dit tot això, eh, caldria veure si ara, després de tota aquesta trajectòria, és veritat que Espanya frena eh, el desenvolupament de Catalunya, com ha dit el conseller Mascolell, eh, no fa gaire, no? O si eh, podem dir que eh, bueno, eh, nosaltres governats per nosaltres mateixos, com deia ara en Germà ho faríem millor eh, que governats en un context global, no? Bé, bueno, han sortit moltíssims llibres. No? L'altre dia ho deia en Germà Bel, molt atinadament, en una, una columna a La Vanguardia, deia, escolti, els que diuen que no hi ha prou informació per, per diagnosticar sobre Catalunya s'equivoquen, perquè han sortit la tira de llibres. L'altre dia, l'Eugeni Giral, a la Universitat Catalana d'Estiu a Prades, deia que havien sortit 300 llibres últimament sobre la independència de Catalunya i els seus efectes. Vol dir que estem farcits de de, de material hi ha ja per poder, eh, en fi, fer-nos un pensament clar. Inclús, els dos ponents que avui m'acompanyen a la taula han tingut una aparició brillant eh, a la pel·lícula l'endemà d'Isona Passola, molt independentista, evidentment, el film, i la Isona Passola, com saben vostès, bueno, va ser preu, creu de Sant Jordi em, a 2012, com jo mateix. El mateix any vam, vam coincidir rebent la Creu de Sant Jordi. Bé, malgrat això, bueno, malgrat això, jo segueixo militant, eh? malgrat aquest catalanisme meu, amb aquells que pensen que la independència no ens resoldria gran cosa. Jo crec més aviat i estic més a favor de les idees de el Memorial de greuges del president Mas, del dia 30 de juliol, a la Moncloa, amb una, amb una sèrie no? de 23 qüestions concretes eh? per sortir del bloqueig de la discussió econòmica entre la Moncloa i la Generalitat. No? Bé. dit això, tampoc crec gaire, eh? tampoc crec gaire en retocar la Constitució, encara que seria molt útil, i això sí que seria molt útil, evidentment, aconseguir un règim com el d'Euskadi i el de Navarra. Però, clar, recordem que, i això és desgraciat recordar-ho, que Navarra i Euskadi van conservar el seu sistema fiscal històric com a conseqüència de que van seguir fidels al Felip V. I com a nosaltres resulta que ens vam apuntar a la candidatura del Carles d'Àustria, doncs vam perdre els nostres antics eh, privilegis. No? Però bé, jo no sé si això seria possible o no, això és un tema que podem discutir després, si sí, seria o no possible recuperar el, el, el règim d'Euskadi o de Navarra. No? Bueno, per altra banda, nosaltres estem a Europa i això tots estem convençuts que no, no seria el nostre futur res sense Europa. I dins dels tractats europeus, la idea de la solidaritat entre pobres i rics doncs està inscrita en el que podríem dir l'ADN europeu, doncs fer transferències entre uns països i uns altres. Evidentment, estem molt lluny de la Unió Fiscal, com molt bé deia en Germà fa un segon, però la idea existeix i la idea s'ha incorporat també, com saben vostès, molt bé a la Constitució Espanyola de 1978. Bé, bueno, eh, dit tot això, bueno, eh, quina és la, aquesta conclusió preliminar que al final acabaré de, de, de matisar? Bueno, que sense tenir la seguretat de que la independència ens porta a millorar les nostres vides, o mi, millor no crear, no crear incerteses. Eh, això és el, el punt focal amb el qual gira doncs, la meva presentació. No? I llavors passem a aquests quatre elements que jo deia al començament. La primera és la balança fiscal. No? Clar, és obvi que tenim una balança fiscal negativa, en germà Bel ho acaba d'explicar molt bé. Inclús eh, els esforços del senyor Montoro per reduir el dèficit fiscal han quedat una cosa limitada, no? I llavors és evident que fem una transferència. Però, clar, també el de la Fuente deia l'altre dia, no?, dins d'aquest plantejament en el qual reconeix el, el maltracte fiscal a Catalunya, que dos terços del maltracte fiscal ve donat pel fet que els catalans som més rics proporcionalment que la resta d'Espanya. I un terç és degut doncs, a situacions que caldria corregir, però els dos terços inicials de diferència de rendes és impossible de, de, de redimir, diguem-ne, en els contextos actuals. No? Bé, bueno, eh, dit això, per altra banda, bueno, podríem intentar millorar una mica el dèficit fiscal, amb vostès que hi ha idees que van des dels 16.000 milions hasta fins als 4.100, ara jo no entraré en aquesta discussió, si en cas després podem discutir, no? perquè si s'ha si d'utilitzar, que ara ja està generalitzada la idea de que hem d'utilitzar balances fiscals eh, normalitzades i ja avui dia ja no té tant d'interès com va tenir en un cert moment eh, si utilitzem el flux de benefici o si utilitzem quin tipus de... de, de de, de, de balança fiscal utilitzem. Està clar que tenim dèficit i està clar que el seguirem tenint, perquè el nostre nivell de renta és superior a la mitja, inclús europea, no només la mitja espanyola, sinó la mitja europea, com els hi passa a altres eh, parts d'Espanya, també. Bueno, dit això, clar, eh, hem de comptar que necessitaríem fer un estat propi, i, i, i fer un estat propi doncs és molt flexible i molt elàstic. No? Clar, si féssim el que deia l'Assemblea Nacional Catalana de fer un exèrcit no? de 60.000 homes amb equipaments i que dediquéssim el 2% del PIB per poder estar a l'OTAN, etcètera, clar, això seria ruïnós. Però sense arribar a això, bueno, s'han fet càlculs on diuen pues, que evidentment ens hauríem de dotar de moltes estructures d'estat, entre elles un banc central català, no? i això té un cost que disminueix el benefici derivat de que poguessin corregir el dèficit fiscal. I tot això, a més, és evident que hi ha un cost molt important d'adaptar-se als mecanismes administratius catalans a les necessitats regulatòries de la Unió Europea. Bé, coses tan elàstiques no? com els certificats d'origen o no? com els controls sanitaris. No? Aquí veig alguna persona que hi entén molt, d això. No? doncs que nosaltres no, no ho tenim fins ara els mecanismes, no? Seguim les regulacions europees, però no tenim els mecanismes per fer-ho. És evident que dins d'aquest element de correcció del dèficit fiscal hi ha també el tema del superàvit comercial de eh, Catalunya respecte a Espanya. No m'entretindré amb el tema, en Germà ha parlat ja dels turistes, per exemple, no? els que van i venen, és qui paga l'IVA, no? i sobretot en el cas de Catalunya, amb un superàvit comercial d'uns 20.000 milions en tema de mercaderies, bueno, pues, els que paguen aquest IVA a la resta d'Espanya bueno, pues, estan descontribuint, eh, per dir-ho d'alguna manera, a les aportacions de Catalunya, eh, als ingressos de l'Estat. El que jo no crec, òbviament, i amb això ho han explicat molt bé en Guinjoan i en Quadres, etcètera, és que hi hagués un boicot no? que fes impossible que Catalunya exportés i, per tant, que es reduís el dèficit comercial no? d'Espanya respecte a Catalunya. Crec que això del boicot, jo crec que la cita aquella d'en de, de, Villarroel de que l'alma del món és el diner és claríssima, i clar, i les empreses continuaran, excepte quatre eh, senyors que potser creuen que boicotejar el cava català els hi dona vida, el resta d'empreses seguiran funcionant. O sigui que jo crec que el superàvit comercial el seguirem tenint. Eh, bueno, l'altre tema sobre el qual jo volia parlar, com us he dit al començament, és eh, si seria aquesta Catalunya independent políticament molt més independent del món i dels mercats. No? Bueno, jo crec que ens estem fent un món en què pensem que la independència política comportaria una independència real, econòmica. Jo crec que els mercats tenen moltíssima força i que, per tant, hem de desmitificar una mica la qüestió de la independència política respecte a la resta d'Espanya. Seguirem incerts al mercat mundial perquè no ens dedicarem a fer un país autàrquic, això aniria en contra també de, de la nostra història i de la nostra tradició, i eh, el que sí que està clar és que en aquest context bueno, haurem de negociar amb les multinacionals, perquè tampoc és veritat que totes les multinacionals se'n vagin d'aquí. Això també és una figuració d'aquesta dels creadors de la por. No? Algunes eh, se n'aniran perquè home, un mercat de 47 milions és més atractiu que un mercat de 7 milions i si, si es posen barreres, altres es quedaran perquè estaran bé, no? negociant amb l'estat català i altres inclús estaran més estimulades per venir cap aquí si, si Catalunya eh, arriba a tenir unes defenses respecte a l'exterior, pensem telecomunicacions pensem en algunes coses d'aquestes no? bueno, això què vol dir? Això vol dir doncs, que el tipus d'independència que tindrem és relatiu, seguirem dominats per les multinacionals, pensem que unes poques empreses multinacionals que estan a Catalunya fan un 40% del total de l'exportació catalana. O sigui que eh, seria desastrós no? eh, que eh, hi hagués un canvi tan substancial que això desaparegués. No, eh, no cal fer, evidentment, no, no és acceptable el discurs de la por, de que tothom se n'anirà, però jo sí que estic pensant que hi ha moltes multiregionals espanyoles que deixaran de, de tenir seu a Barcelona. I quan parlo de multiregionals estic pensant, amb en una empresa de Màlaga que venia a apartaments als turistes a tot el món i que bueno, i pensava que des de Catalunya es vendrien els creueristes. No? I poder dir, mira, saps què? Ho seguim venent des de Màlaga o ho venem des de Madrid i ja no des de, des de Barcelona. O sigui, tinc més por a les empreses multiregionals que puguin reacomodar les seves activitats que no a les multinacionals. No? L'altre tema que els he anunciat que tocaria seria el tema de la Unió Europea. Seguirem estant a la Unió Europea o no? Bé, això és un debat que a mi m'agradaria que el poguéssim fer d'aquí uns quants dies, després del referèndum d'Escòcia, no? però bueno, ens ha tocat avui i, i encara no el tenim. Jo crec que, de moment, eh, els paràmetres són clars. Una regió que se separa d'Europa, eh, que se separa d'un país membre, desapareix eh, com a membre de la Unió Europea. I així ens ho hem de veure, i malgrat el que digui el meu amic Graham Avery, que va ser ell director de l'ingrés d'Àustria i jo el de Finlàndia, i ens hem barallat moltíssim respecte a aquest tema, però bé, bueno, els tractats europeus són els que són. I eh, Europa és un estat de dret que no avança gaire, però que no tira cap enrere. Les normes són les normes i tothom les ha de respectar. I respecte a l'euro, clar, respecte a l'euro seria una autèntica tragèdia haver de sortir de l'euro. Podríem seguir utilitzant-lo, no? Però amb unes condicions de no participació amb el Banc Central Europeu, de, més que molt limitada, no? I, i que ja veuríem com va la, supervi la supervivència de la Caixa o del Banc de Sabadell amb l'entorn català. Això no vol dir que aquestes empreses no puguin adaptar-se a un mercat diferent, no? Però, clar, si tinguéssim una moneda pròpia, eh, segurament amb la situació pressupostària nostra, malgrat que després guanyéssim alguna cosa per la qüestió pressupostària, doncs eh, ens trobaríem amb una moneda eh, que sempre estaria en perill de devaluació amb el que això representaria per a les empreses i per al mateix estat català de tenir de tornar amb una moneda local depreciada els crèdits que tenim. Aquest problema de, de la Unió Europea eh, no és només de la Unió Europea, sinó també dels altres organismes internacionals. S'han d'imaginar, vostès, eh, es poden imaginar què passaria en una Catalunya fora de l'Organització Mundial de la Salut el dia que s'estalli un, una plaga d'èbole aquí a, a Catalunya? Bueno, eh, què passaria? No, el, el senyor López Casasnovas, eh, com està molt bé de salut... Posificaria pues campesans... Eh? <laughs> bueno, podríem citar molts elements d'aquest estil, no?, en molts casos d'aquests. No? I, I, evidentment, dins d'aquest context, està clar que al Consell de Seguretat de Nacions Unides no tenim vots suficients com per mantenir-nos amb els organismes internacionals. Hi ha molts d'aquests membres permanents del Consell de Seguretat que ja han dit que estan en contra eh, i altres que no han dit res, però que no volien amb bons ulls posar-se en contra d'Espanya respecte a aquest tema. No? Bueno, i, i amb això arribo al final. I al final reprenc una mica el que deia al començament, les incerteses de la independència i l'atenció de la Moncloa als problemes que bloqueixen el creixement de Catalunya. No? Jo crec que, eh, amb tot el que he dit, tenim tantíssimes incerteses no? respecte a com podria funcionar un estat català independent econòmicament, eh, doncs que eh, ho ens hem de plantejar molt clarament i amb molta discreció a veure si ens convé o no ens convé. Jo crec sincerament que no ens convé. No? Eh, a veure, estem bé eh? Eh, respecte a molts temes i això ho diuen a la gent de, de de la Generalitat quan van a l'estranger a intentar portar cap aquí eh, inversions estrangeres. Diu, no, és que Catalunya és la millor zona per invertir perquè tenim les quatre províncies lligades per l'AVE, perquè tenim el millor port de la Mediterrània i el, la millor terminal de containers i tenim el millor aeroport eh, que és el del Prat, etcètera, etcètera. Bé, llavors estem fent propaganda nosaltres que estem molt bé. bé que poder, podríem estar millor? Home, si com deia en Germabel, som capaços de governar-nos a millor, home, probablement, potser sí, però jo no sé en quines, quines bases... No? Eh, eh es pot justificar això de que ens governaríem millor. Però bueno, això és un tema que discutirem ell i jo després de la conversa, potser, no? Eh, i clar, i per altra banda, el president Mas diu que Catalunya està liderant, ho deia l'altre dia a la Càmera de Comers. Està liderant el creixement espanyol. Vol dir que si som els millors dins d'Espanya, home, separar-se pues doncs és una mica absurd, no? Eh, eh, són els millors en innovació, en exportació, en turisme, en moltes coses que sabem que és veritat. Bé. Llavors, jo crec que més que llançar-se a la incertesa de la independència, el que hem de fer és millorar. Jo no sé si hem de dir la política del peix al cova, com deia el president Pujol, de millorar infraestructures, de millorar finançament i millorar una sèrie de coses, eh? entre altres. No? I, i aconseguir, evidentment, que se'ns respecti l'especificitat, etcètera, etcètera, etc. L'idioma, etcètera, etc. Però per què llançar-se a un exercici que està ple d'incerteses? I com jo deia eh, al començament, una cosa són els anels i els mites, no? I una altra cosa molt diferent que l'alma del món és el diner. Moltes gràcies. gràcies. Professor Guillem López Casasnovas. Sí, eh, bona nit. Suposo que hauria de començar eh, agraint la invitació, però quan preparava la presentació eh, eh, no, no, no me feia ganes d'agrair res, perquè en realitat em posava, em posa en un context eh, prou complicat, eh, perquè tot i que sabem que confrontar és bo, eh, no m'agrada eh, el context eh, polític en què es mou aquesta, aquesta confrontació. Eh, en tot cas, per el, el, el mal, la mala deriva que estan agafant les coses, m'agradaria argumentar fora de Catalunya, eh, una invitació que mai m'arriba, Eh? eh? i, i no tant aquí a Catalunya perquè aquí crec que són faves contades, cadascú ja té el seu pensament eh, en tot aquest eh, xam de, de treballs, articles i publicacions que acabarà avorrint el veïnat. Eh, per tant, eh, confrontació sí, però m'agradaria per responsabilitat de, de, de l'altra banda que aquesta invitació ens fos més, més, més comuna. Eh, per altra banda, també he, he de dir que estic content d'haver vingut perquè, entre altres coses, he, he, he escoltat uh, un, uns comentaris de, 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 del Francesc Granell molt més uh, moderats, molt més raonats que el que expressava uh, a l'informe setmanal que vaig veure dissabte i que em feien ja dubtar de quina era la posició nacional espanyolista eh, que defensava. Segur que a ella li van fer una entrevista llarga, però mirin la importància del context. Després del que s'acaba retallant pot suposar una manipulació que es viaixi suficientment i que no faci justícia en el que amb més temps, per exemple, avui el Francesc ha exposat una exposició que em fa mantenir el meu efecte i que el dissabte a la nit estava aquí treia xispes en contra seva. Sàpig de tota manera que que els, els electrònics són comuns entre ell i jo, ell està el professor meu i part de les, de les llicenciatures que porto, ell sap molt bé que, que anés culpable, entre cometes, perquè va ser un oncle seu, un oncle segon, el que des de Menorca em va orientar cap a aquestes llicenciatures d'Economia i Dret com el seu nebot francès. Per tant, mira, mira hem, hem passat el, el món i tornem al Born, ell amb el seu periple i jo ja amb, amb, amb el meu. Um, he preparat una presentació perquè em sento més hòmode uh, i en qualsevol cas la responsabilitat de que si digui alguna cosa que està massa simplificada sempre eh, hi hagi la matització que permet una, un PowerPoint on es poden dir eh, les matitzacions eh, amb un major detall. Li he titulat Encaix, reencaix, desencaix, eh, tot i que tenc alguns dubtes inicials, com poden comprendre, vist el que vaig veure el dijous, no sé si el, l'encaix i el reencaix és possible, eh? Eh, tant de bo fos almenys una alternativa que es pogués analitzar a hores d'ara. També ten dubtes sobre si estem davant d'un joc estratègic de veure qui arronsa primer, mm, i en aquest sentit tenim secessionistes que són tàctics, que en el fons el que volen és fer possible que la contrapart, l'Estat, pugui oferir quelcom més el que està oferint ara, que és res, eh? i que per tant gesticular amb el secessionisme fa més possible el que algun dia, ni que sigui els últims dies abans de consumar una situació que ens desagrada, eh, hi pugui haver una oferta. I en aquest sentit, les terceres vies, mi, mira que és fàcil, el, el seny i tot té pros i contres, i, i la dreta i l'esquerra, el camí de mig, etc. Els terceres vies que li dic, dubto de que tinguin una contribució efectiva pel país, perquè en realitat el que fan és generar incerteses sobre els escenaris de casa, sense generar incerteses en els escenaris per al conjunt de l'Estat, debiliten la posició d'un, que vol dir en aquests moments enfortir la de l'altre. Per tant, fan menys, menys possible una tercera via, Uh, qüestionant, generant totes les qüestions amb una sola de les bandes del tauler en el que desafortunadament estem. Després hem de tenir uh, present que, que nosaltres ja tenim una certa edat, jo l'any que ve em faré 60, hi ha ciutadans que, que estan disposats uh, en el desencaix com a inversió, tot i que els cossos de transició que això pugui generar, costos de transició que no els sabem, com molt bé deia el Francesc, són possibles però no, no li podem identificar encara una probabilitat, per molt que ho digui el Juncker, per molt que, que, li, que ho hagi comentat en petit comitè, el seu amic de l'Alma, són situacions incertes. I alguns estarien disposats a assumir, sobretot la gent jove que té menys a perdre, el que són els costos de transició, per bé de Uh, fruir d'unes tasses d'interès, de retorn, uh, futures més elevades. I aquí es contraposa sempre el, el que diu uh, més val uh, bo per conèixer que mal conegut i altres que diuen el que tenim eh, és tan fluix que qualsevol cosa serà millor. I, i, i això no té ja alta racionalitat que el, els anys de vida que quedin eh, continuant en la situació actual. Eh, L'acord, eh, si fa dos anys era possible en termes de pacte fiscal i un plus de blindatge competencial, dos anys no són res a la política, per tant, eh, estaria bé que hi hagués una oferta en aquest sentit i almenys la poguessin també valorar fora d'encaix-desencaix. De almenys que la societat la pugui valorar. Després, quan eh, ens arriba ja a l'ànima, que jo no estic molt d'acord amb el que va dir el Villarroel, eh? el, el, el diner a casa meva no ho és tot, l'ànima és una altra cosa, i el valor que donem a les convivències trencades és molt important, però en simetria. Eh? Hi ha molta gent també que ha patit molt, ha aguantat molt, eh, ja no dic el robatori, no dic l'espoli, no dic, el, dir, diríem, el, el ninguneig que li suposa viure un estat que amb algunes coses que són de l'ànima, com, com, com és la cultura, es veu malmesa. La, la idea de, de, de continuació de manteniment, manteniment de l'encaix, jo la resolt amb aquests números, és el registre tendencial de, flux, de fluxes. Els fluxes venen del finançament autonòmic i de la inversió de l'Estat. Això ho hem de fer en caràcter estructural, no podem mirar tan sols un, un any, i aquestes són les dades. Una millora de finançament autonòmic potencial es podria incrementar el, la capacitat de, de fer coses. Eh? Fer coses no vol dir estrictament gastar més en el sector públic d'un 32%, una tercera part adicional a la que tenim ara i ja no direm si es mirem en el mirall privilegiat basc perquè això suposa nada més que un 65% més. Aquí hem d'afegir el, el, el registre tendencial d'estocs, que és l'acumulat, bàsicament, de la inversió que, que, de les competències de l'Estat que es mantenen sobre el territori de Catalunya. El capital net no residencial són les últimes dades de BBVA, de la Fundació, en serveis públics 15,9, o sigui, just, just arriba a la població, i el capital no té infraestructures públiques al 13,5% d'estos de, polvos, estos lodos, i això és el dèficit fiscal, eh, que fixin que l'he tret. Tan fàcil, simplement, identificant les dues tendències, la dels fluxes i dels estocs. El reencaix. El, el reencaix té la seva dificultat. Aquí ja els hi faig un confieso que he vivido, perquè realment he, és molt cansat eh, tenir que afrontar des de la hisenda pública, que és la, la meva càtedra, amb diferents col·legues i amb diferents responsables polítics. cap i a la fi, eh, el, el, el senyor Montoro eh, és profe de la meva àrea i he tingut oportunitat de parlar amb ell sovint. I, i clar, llavors, el, el moll de l'os de la història és que no entenen molt bé que una assignació de recursos que dona igual capacitat de despesa qual l'aportació que es fa des de la seva capacitat fiscal és diferent i és solidària. Per això eh, recordo que el, el propi Toni Castells ho va defensar capa i espasa contra els, els seus, la reforma eh, última de, del finançament, però no entenen això. Al revés, eh, el que volen és més recursos per càpita, malgrat la seva aportació sigui inferior, i això equival a trencar l'ordinalitat. El principi d'ordinalitat que és prevalent, ja no dic si el Tribunal Constitucional a o no ho diu, és simplement de sentit comú. El que no pot ser és que el que aporta acabi en una situació pitjor que el que rep, tinguent en compte que els serveis que es gestionen són universals, per tant, són serveis de característiques poblacionals. Uh, quan es parla d'igualació es parla d'igualar renta, no, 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 no igualant renta, és impossible des de la política pública igualar rentes per càpita, el que igualar més és accés als serveis públics. Mireu que són coses que, que són bones d'entendre per igualar renta per càpita, has de comptar amb el sector privat, és de, són polítiques de desenvolupament regional, no són polítiques de creació d'ocupació pública ni de, de, ni, ni de despesa autonòmica d'algunes comunitats. Eh, redistribuir recursos. Això l'Unió la, la, Europea fa temps que ho fa. Quan redistribueix els recursos eh, és una política determinada, que s'avalua, és conjuntural, no és per sempre, no es consolida, no genera un modus vivendis. I, per suposat, eh, no té justificació teòrica penalitzant negatiu el que són eh, polítiques de benestar el dèficit fiscal al cap i la fi és dèficit social, això costa d'entendre la ciutadania, però és, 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 és així de clar. Eh? I aquí poso les, la, la, les dades de les coses que podrien funcionar millor si tinguéssim l'accés, si no el, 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 els tres terços que, dels 8.500 milions, almenys eh, a la meitat o el que sigui a la solidaritat acordada, una solidaritat acordada que vol dir no imposada. Pel reencaix hi ha una, una visió pessimista i una, una, una visió més positiva. Eh? La, la veritat és que cansa el tema i per tant hi ha molta gent en el meu gremi que està que, que és molt pessimista, eh, com s'ha tractat des de l'administració central a la balança fiscal, les falsedats que s'han escrit sobre això, des de que era una entalèquia, que era impossible calcular-la, que hi havia 2.000 mètodes de càlcul, que els tècnics estaven al servei dels polítics eh, cobrant de, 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 del que eren les tasques que ens encarregaven, el tema de la no neutralització del dèficit, que això ja, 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 ja rai a lo ridícul, el, el que no tingui relació amb el finançament autonòmic, bueno, però pues ara sí, ja hi ha balances fiscals, e pur se si mueve algo. Uh, molts accepten ja que el fons de suficiència, que és el que en, encara fa, fa d'àncora respecte dels recursos històrics del passat en tots els finançaments autonòmics, allò de que ningú hi ha de perdre és una aberració perquè ningú té cap garantia que el moment inicial sigui, des d'aquest punt de vista d'assignació de recursos òptims, ha sortit al final la, la, la part que Power Parity, la capacitat de poder de compra, un euro no compra el mateix al eh, Maria que, que a Girona, i per tant una pensió de viu d'edat s'ha d'ajustar si volem igualar capacitats de compra, això té molta llarga tradició a la pública i a la literatura anglosaxona, molt s'accepta en el propi de la Fuente després de molt de temps de, de de fer-ne baralla d'aquest tema que l'anivellament ha de ser parcial, no ha de ser total, que s'ha de respectar l'ordinalitat, que no té lògica mantenir infraestructures censurs, les infraestructures de capital, de carretera, que no hi circula ningú, a canvi d'abandonar les que són dels de capital humà, i fins i tot aquesta idea que en mite igualitari ja poden pensar que a la, a la, en els liberals del PP és impossible que els hi agradi. Hem, hem tingut una enganyifa nova que està a la dels comptes públics territorialitzats. Un compte públic territorialitzat no és una balança fiscal. Un compte públic territorialitzat, qui gasta no importa, és igual si gasta un o altre. Home, això és l'antítesis del que s'entén per una balança fiscal, que el que importa és qui gasta, qui té la capacitat de gastar sobre els, els seus territoris. Ha desfermat la polèmica tontament, el Gadiner ara torna a estar... Eh, afarvecent sobre aquestes falses que, permises que són les comptes eh, regionalitzades, que no ha paivagat el que l'ha desencadenat, que és la situació de Catalunya, que al cap i a la fi eh, hem valorat en positiu, no seran 11, seran 8.500, i fins i tot hem descomptat el que suposa l'aportació a la capitalitat, perquè si sí, ja ens han imputat la part de, de despesa central amb aquests, aquests 8.500, Eh, bé, i ja no, jo, jo no he estat mai de, de robatori ni, ni d'espoli, eh, però bé, el que sí crec que la situació durant tant d'anys eh, ha generat un, un cert ningoneig, eh, si no per la, la cultura dels que habitam els països catalans, si també pels qui hi han dedicat hores acadèmicament a intentar si podien resoldre el problema. Acabo amb l'escenari del desencaix. Eh? El escenari del desencaix és incert, però és incert per les dues bandes. Però m'agradaria veure l'anàlisi de, de la, de, dels riscos i incerteses que suposa un govern tancat sobre l'economia espanyola. I ho dic en coneixement de causa, perquè aquesta incertesa pivota també sobre el supervisor, el que en aquests moments estic, estic servint. Uh, el petit pot prendre mal, però pot arrossegar el gran. I això està en pròpies declaracions que ha fet el, el governador del Banc d'Espanya. Aquí, com que he d'anar més cura que en altres temes, uh, el que faig és reproduir el que ha sigut el document que vaig ajudar a elaborar amb un conjunt d'economistes, bastants d'ells estan aquí a la sala, per l'Institut d'Estudis Catalans i que havia encarregat Òmnium uh, i que es va entregar a la, a la presidenta del Parlament. Es, el context està molt, molt, molt emmarenyat, o com es digui en català, eh, està molt polititzat, no m'agrada, eh? no, no, no m'agrada, perquè el cap, com deia el germà al començament, no estem discutint la viabilitat econòmica, estem discutint la viabilitat política, quines seran les respostes de, de l'Estat, quines seran les malvolències, quines seran les rencilles que se generaran, amb escenaris catastrofistes de més o menys eh, eh, boicot, etc. La, la viabilitat econòmica és, és, a mi em sembla que està fora, fora de, de, de tot dubte. I el que eh, vam fer amb aquest document, que està a disposició de tots vostès amb el detall de l'Institut d'Estudis Catalans a la web de l'Institut d'Estudis Catalans, és analitzar tres àmbits, que és el tributari, el financer i el comercial. Jo aquí, eh, per mort del temps, i si ja acabo, només miraré un poquet el que eh, s'ha dit del financer. Eh? Eh, ara veuran eh, matització, però el gruix del que els hi vull dir és tan senzill com eh, reduir la incertesa vol dir lligar-te les mans, eh? agafar-te el pal del vaixell i deixar fora de tot dubte eh? que Catalunya voldrà romandre i utilitzar l'euro. Eh? Fixem el compromís. El compromís el farem efectiu fent el que es demani a la Unió Europea. Ens posem en les seves mans. Ja sé que alguns economistes ho qüestionen, que estaríem millor fora de l'euro. Fora de l'horitzó, tot el que sigui incertesa sobre la voluntat, encara que en el curt termini pugui succeir, de romandre i continuar utilitzant l'euro. Ningú pot evitar utilitzar l'euro. L'utilització de l'euro pot tenir problemes si la transició és més alta, perquè pot generar efectes de la política fiscal que no es veuran reflectides en la política monetària, pot generar problemes de, de, de liquiditat i, i de crèdit crunch, que es diu tècnicament. Però aquesta voluntat ha de ser sens dubte, Llavors, una volta fas aquest compromís, has d'identificar quines són les amenaces reals, quines són les coses substantives, i aquí ens veuran, en veurem unes poques, i quines són inventades, eh? quines són escenaris d'incertesa, que clar que tot podria passar, i, i jo demà podria no ser-hi, etc. Llavors, reformar el, el, el valor de, de l'euro, fins i tot en el cas de restar fora de l'eurosistema. Eh? que és més que probable en un escenari de no cooperació, almenys en el moment que l'Estat faci la primera rabieta. Si és que arribem en aquesta situació, eh? que mm, repeteixo, eh, és una de les tres alternatives que, que, que estic analitzant i no tan sols de l'eurosistema, sinó també de, de l'eurozona, de les dues coses. Jo que el, el governador del Banc de Catalunya sigui el Banc Central Europeu com a membre de l'eurosistema em preocupa molt menys perquè pot ser a vegades qui mana en el Banc Central a, a vida compte de qui ets 600. Eh? Llavors, assolit l'ús de l'euro, el que hem de buscar és un acord monetari. Si la, de nou la rencilla és molt forta, això serà impossible. El que té Andorra o té Mónaco, molt bé, doncs no serà perquè nosaltres no som Mónaco, doncs molt bé, esgotem aquesta possibilitat de l'acord i el que buscaríem seria l'adopció unilateral. Això no us ho pot prohibir ningú. I, i, i ho fem així, ens agafam en el màstil pel valor que donem a la seguretat jurídica del manteniment de les transaccions empresarials de les companyies que estiguin d'aquí o fora, però que estiguin aquí. Eh? Això hem de, de treure tot tipus d'incertesa sobre la voluntat d'un govern potencialment secessionat. Fora de l'eurosistema, on estan els, els marrons, l'accés la, a la liquiditat. Eh? L'accés a la liquiditat eh, la podem resoldre mínimament. El problema és el quàntum d'aquesta liquiditat que necessitem en una economia, la nostra i la de l'Estat, fortament endeutada. Amb absència d'acord monetari, per tant, amb el, els escenaris aquests de, de mala volència, de falta de, de, de cooperació, les necessitats de liquiditat dels bancs establerts a Catalunya s'haurien de cobrir en el mercat interbancari. I això es pot fer mitjançant els crèdits de bancs que operen a l'eurozona i que actuen de facto com a intermediaris. I són les entitats de contrapartida. I les entitats de contrapartida, això inclou matrius, filials o sucursals establertes a països membres de la zona euro. I això tant podria voler dir el Banc de Sabadell amb, amb, amb la matriu a Castelló, tot i que les sucursals i les filials que pugui tenir eh, es mantinguin eh, fora de l'eurozona, si és que Catalunya s'hi queda fora. És important enfatitzar que aquests requeriments d'entitats de contrapartida estan, estan reglades, per tant, no... No, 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 no es poden no es poden uh, inventar i que per tant uh, aquestes operacions es podrien uh, fer per aquesta via eh? la, la, la liquiditat de l'interbancari ara és molt important l'accés al Banc Central Europeu perquè l'interbancari no funciona amb eh? la crisi es va assecar un interbancari que funciona dirien que, que és un problema de preu els diners que, que te puguin deixar de liquiditat Mentrestant, què que, que, que tenim? Que, el, que l haurien d'anar amb entitats de contrapartida, el requeriment per participar-hi en aquest mercat és simplement de ser entitat financera solvent i dona aquesta categoria, el fet de ser subjecte a la, la supervisió de les pròpies autoritats competents entre la Unió Europea o de l'àrea econòmica, o en el cas de bancs establerts com a societats fora d'aquest àmbit, per tant els nostres, quan tinguin una supervisió amb estàndards comparables als d'aquells. Eh? I aquí els hi poso els peus de pàgina eh, per si algú té dubte de quina és la regulació que, que funciona. Pel que fa al quàntum, el quàntum és el problema dels col·laterals. Eh? Eh, si no hi ha interbancari i accedim al Banc Central Europeu que hi deixem com a penyora i llavors d'acord amb la, regu la regulació actual no podem deixar-hi eh, penyores de, de crèdits d'entitats de de que operin a territoris for fora de l'eurozona. Això és més important quan una part substancial dels col·laterals que es prenen, que s'utilitzen es, que són no comercials i quan són, per exemple, deute sobirà, que això nostres, les nostres entitats, les catalanes també entenen les carteres eh, farcides. El deute sobirà, a la mesura que sigui deute espanyol, de França, etcètera, aquest es podria col·lateralitzar per, a, per allò que, que se'n diu la, les polítiques de legacy. Sí, eh, sí. En canvi, nous préstecs empresarials, cèdules hipotecàries, etc. A la mesura que continuem eh, asfixiats amb el tema de, del quàntum d'aquesta liquiditat, eh, això no seria descomptable, no seria aportable per, eh, en el, a la fina estreta del, del Banc Central Europeu. I això, òbviament, dificultaria les ganes que pugui tenir una entitat de donar un préstec si sap que en un moment donat, si el necessita, Eh, convertir en líquid eh, en tindrà una dificultat. De nou, és un tema de tipus d'interès, és, és, és un tema de, de, de retribució d'aquests prestes per al risc que tenen de menor liquiditat. Eh, els perills, per tant, són, són reals, eh, però aquí ja hi començam amb passar de la incertesa al, al, al risc, a, a signar probabilitat, el que separa incertesa del risc és la probabilitat i el consens del meys dels economistes eh, que estàvem amb, amb, eh, amb aquesta anàlisi és que eh, això tard o d'hora eh, eh, s'hi posaria fi. Aquest escenari que de surfista de no acord es creu que duri, duraria poc en el fons per moltes coses de les que ja ha comentat el germà. Eh, els dracs de ciutadania es mantindrien perquè a ningú li poden obligar que renunciï a la nacionalitat espanyola, no, ni, ni que el govern declarés la, la independència. Si un català vol mantenir el passaport espanyol, el podria eh, mantenir. Eh, la, la, les pròpies empreses serien les primeres eh, que requeririen d'aquí i de fora, eh, però territorialitzades aquí, que no hi hagués tema de, de duana, centenars. Eh, la gran sortida de, del comerç cap a, cap a Europa i moltes altres coses que a veure fan poc pensable que eh, posant a les mans del que digui Europa i mostrant una voluntat europeïsta com pràcticament cap altra comunitat autònoma té a Espanya eh, és poc pensable que la, la pròpia Unió no, no acabi. He eh, passat a l'enfado eh, primer eh, afavorint l'acord. Eh? Eh, eh, acabo eh? reflexió final, nous càlculs en el pitjor pitjor dels escenaris. Ja ho he comentat no el, el, el modest, ja es dic I. Eh? disminució de renta per càpita en la crisi d'una mala política econòmica espanyola, que és una bona comparativa també que s'ha de fet. Tampoc vol dir que nosaltres l'havíssim fet millor, però cadascú té l'opinió sobre el que, el, que, el que és el capital humà de, dels que regeixen l'economia espanyola i els que regeixen l'economia catalana. I jo amb això tinc que confessar que és un privilegi tenir el conseller d'Economia que tenim i el secretari general que es dedica a les finances públiques, etc. I quan faig comparatives eh, s'emporten la pitjor part els que hi estan a Madrid. Uh, pitsem el compromís uh, i anem a veure de gestionar aquelles expectatives que estan fundades amb amenaces reals, eh? ja els he dit la del quàntum, el que pot suposar el target 2, etc., i en aquestes hem d'intentar neutralitzar-les i simplement hem de somriure respecte de les inventades. Uh, final, estem eh, a dies de veure quan, quan fort és el clàster de, del sentiment eh, català, que ja he dit que en el començament que sobrepassava el que era constantment l'ànima dels diners. Eh. De fet, aquesta transparència la vaig escriure abans de veure la manifestació del dijous. La transició, òbviament, del que pugui passar entre l'ara i el després és el que té incertesa i risc, L'anàlisi algú la fa molt a curt termini, no prendrà mal. Altres han pres prou mal en la crisi com per voler arriscar ja a favor d'un mig i llarg termini. El component intergeneracional de les tasses de retorn és molt important, és molt important. No podem condenar els el joves a partir dels nostres prejudicis. Els posicionaments estratègics en aquest període extraordinari en què vivim Uh, requereix uh, molta intel·ligència, el que és la posició de tercera via en la millora voluntat d'assolir-la pot ser el seu més flac a uh, favor, estem en una situació extraordinària, requereix més intel·ligència. Hauríem d'intentar sempre, uh, amb el càlcul del minimax minimitzar la probabilitat del pitjor resultat. Els pitjors resultats que ens poden venir el 9 de novembre els podem entre tots configurat, doncs el pitjor resultat de so hem de fer que la probabilitat sigui mínima. I més enllà del Vidarroel, eh, hi, hi ha temes de dignitat democràtica que em sembla que no resisteixen una anàlisi de política econòmica. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Eh, que us demano un aplaudiment per l'esforç que han fet tots tres. Moltes gràcies. I ara voldria demanar-los, i començant pel mateix ordre que hem fet abans, si Germà Bel vol afegir alguna cosa a la vista de la que he escoltat, després Francesc Ganell i després López. I, i miraré de ser clínic perquè m'interessa molt més el debat. Villarroel no tenia raó, era un gran militar, però no sé si hagués sigut un gran governant, ara hi entraré. Eh, només si volia dir prèviament, eh, jo crec que en la vida tots hem canviat més o menys de posició, que els, de, que els he de dir jo, que he escrit un llibre que es diu Anatòmia d'un desengany, però que és exigible que en un determinat moment diguem el mateix a tot arreu que parlem. Que és exigible que mat en un moment diguem el mateix a tot arreu que parlem. A mi em dol molt personalment, i és l'única referència personal, quan sento parlar de que no es pot parlar, la meva dona és malagueña, mixta, la meva filla és llarnego, i nosaltres des de fa nou anys no podem parlar a Màlaga del tema català. M'he dol molt quan se diu que... En que a Catalunya se va a TV3, se va a Catalunya Ràdio, que no se fa parlar. Perquè mostra una manca d'empatia de la gent que diu això. Que no se n'entenen que aquest procés és fill de la frustració per a la majoria. És conseqüència de la frustració. I el que és conseqüència de la frustració no pot ser pare ni mare de la frustració. Alguns no se n'havien enterat, tu has dit més políticament correcte, la frustració que tenien al voltant Benvinguts al món. Uh, uh, jo, vol, jo volia parlar dels efectes futurs d'un estat independent, el qual no vol dir que jo estigui a favor, per cert, d'un estat independent. No hauríem de fer psicologismes equivocats, ni Joan Tòpics. El eh, primer que jo he dit és que per mi no era un debat eminentment econòmic. És que un pot dir que es guanyaria pasta i està en contra de la independència i un pot dir que es pedria pasta i està a favor. els economistes hi ha moltes coses que no entenem. I algunes de les coses que no entenem és que prioritzar el benestar material no és obligatori, és voluntari. Per exemple, no entraré a fons. Els economistes han tardat 15 anys en entendre per què seguien fent aves. perquè ens pensàvem que en una anàlisi econòmica quedava molt clar que no se n'havien de fer. Per cert, els aves, tothom, els estrangers, saben que no localitzen activitat econòmica, el Granell. Per tant, la gent no diu que tenim aves per a captar indústries, perquè tothom sap que no és fake, això. Eh? Eh, per què? Perquè ens pensem que només amb l'anàlisi econòmica no tenim prou. Llavors, jo ara ja no parlaré més del futur, ara volia parlar de l'article 207 del Tractat de la Unió que fixa les regles per a ser tenir un tractat comercial bilateral amb les exencions del capítol 218 que fixa que te l'han de vetar el 45% de membres de la Unió, regles de ponderació, però no cal. No en fem un assumpte de relacions comercials, tots són gent adulta i sabem que els alemans no es faran mal en ells mateixos, ni els francesos, vamos, o l'han sortit ara a dir faig un bloqueig a Espanya, guanya la le en les eleccions. Com, com som, sí que som gent adulta, no l'acabem de tocar en tot, però som gent adulta hi ha coses en les que no cal esmerçar més temps. Mm? El que és molt important és comparar el futur que no sabem en allò que millor sapiguem, per exemple, en els canvis que pugui haver per les transicions, les dades fiscals que han comentat, les dades comercials, les dades de pensions, Clar, sempre subjecte a població activa, quants de joves grans hi ha, amb les coses que sí que sabem segur que hi haurà. Jo em volia fer referència a algunes. Uh, primer ah, ja no per no mencionar lo del compliment dels tractats europeus no sé si, si recorden que la Unió Europea no existeix. És un holograma. Estem tots enganyats perquè hi havia un, van fer un tractat que va dir que si algun país el rebutjava no entraria en vigor i el va rebutjar un referèndum. Van renegociar i va un el referèndum. Jo no ho vull dir. Qui mana fa el que vol, eh? Això fins i tot els economistes ho sabem. Que qui mana fa el que vol. Però quan, quan, va, quan el referèndum d'Irlanda va sortir que no, no van deixar el tractat, van renegociar. Perquè és una cosa molt flexible. Però jo volia dir que jo crec que tothom sabem que la sobirania i la independència són coses diferents. Si alguna gent tenim la queixa de que Espanya s'està tancant dins d'ella mateixa. Si alguna gent tenim la queixa que Espanya està intentant protegir-se de la globalització. I, i, i de la pèrdua de sobirania a Europa verticalitzant, jerarquitzant i recentralitzant. I la recentralització és només una part d'aquesta pel·lícula. Els hi sembla genèric, els hi sembla abstracte. Espanya era el primer país transposant directives a finals dels 80, primers del 90, i és dels darrers ara. Transposant directives. Alguns creiem que es pot fer millor el de estar al món i no ser independents en economia. Jo no vull ser independent en política monetària. Jo vull menys independent. El que passa és que alguns han arribat a la conclusió, pot ser, que l'única forma d'aconseguir-ho és decidir-ho. Quan estàs en un context, estan tan grans, tan grans, que diria Montoro, que tancar-se dins és una opció, com França tancar-se dins és una opció, per protegir-se perquè has de canviar. I la flexibilitat assusta. No tornaré a plantejar-los el lo de el número en què s'està en la regulació. Tinc ara molt ràpid perquè abans ja m'he passat i no em voldria passar el Jo crec que de solidaritat interterritorial i tot això, mira, doncs saben el que passaria? Ara ho, ara ho sabran. Seguirien com estem. I com estem, quin és? El problema no és la solidaritat. El problema és que parlem en plata. El problema és que hi ha algunes regions, les més riques, que no aporten. Per cert, les més pobres reben menys que algunes que són riques reben. No segueix que les balances fiscals. El que han de seguir és fins al 2010 Funcas, Fundació de les Cajas d'Ahorro, fins al 2010 perquè ja no ho fan més. I Funcas feia PIB per càpita, és a dir, capacitat de crear riquesa, passant per impostos, subsidis, prestacions en espècie, escola i paritat de poder adquisitiu. Vostès saben que una empresa paga diferent sou a Múrcia que a Madrid? pel mateix lloc, per què? Clar, perquè, clar, el, perquè els preus. Doncs, el cas de Catalunya, que és el més exagerat, passa de quarta regió en creació de riquesa, 118% de la mitjana, a novena en nivell de vida, 102-103% de la mitjana. Que no hi ha igualació de renda, acabes de sentir. Però això no és les balances fiscals de la Generalitat. Això no és... Uh, això és un cas. Però saben el problema? El problema és que la reacció governamental davant de tot això és que és el nostre problema. Saben el problema en què entre Vandellós i Tarragona hi ha una via de tren per tot, no per mercaderies, per tot, a tot vol dir passatges curts, passatges mig, passatges llargs i mercaderies. Ah, el corredor més transitat del sud d'Europa. Terrestre, perquè allà de tren poc neva. Ara avui he vingut jo dues hores i deu en Intercity, de l'Aldea a Barcelona. Okay, que per mi està bé, perquè jo no soc dels d'AVE. Eh? En canvi, al centre de la península hi ha quatre vies que no porten mercaderies. Però això és el problema d'aquí. Llavors, jo una de les coses que em vaig... Per això dic que acabo. Hem de saber, hem de comparar les incerteses del futur en les certeses del futur. I aprofito per dir que jo no crec que els governs de Catalunya ho fessin millor. Això ningú pot predir. I ja subscriu que has l'actual conseller i, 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 i rang. El que sí que et dic és que hi ha una gran diferència i és que els problemes que els preocuparien són els d'aquí, a diferència dels que ara li preocupen al govern central. Miren, jo vaig fer un article que es diu Espanya Capital París, després de tenir unes certes experiències, que la major part de vostès coneixen, no necessito repetir, i Espanya Capital París se va traduir en anglès amb el següent nom, a Sussex Academic Press. Infrastructure and the political economy of nation building in Spain. La infraestructura i la construcció nacional a Espanya. Llavors, vostès han d'entendre de que per motius de preferències de la major part legítima de la major part de la població espanyola, la productivitat i el benestar material no és el primer. El primer és la noció, és la sensació de seguretat i control que dona una noció de nació a la francesa. I això és tan o, o més valorable que el benestar material i la productivitat. Llavors ja s'articulen les transferències interterritorials que s'han d'articular. I això és legítim. I això no canviarà. Què més voldria jo? I després n'he vaig un altre que es diu Anatomia d'un desengany, per això per comprar-lo, llibres, en el que els intenta explicar una cosa, que no canviarà perquè és el que vol la majoria de la gent a Espanya. Acabo. Algú pensa que en un context ni de 10 ni de 20 anys en què el 80% de la gent a la resta d'Espanya creu honestament que la regió millor tractada en la dictadura i en la democràcia ha estat Catalunya. Les institucions centrals tenen cap marge ni que volguessin per encara tractar-la millor. Si algú pensa que això és viable, és que no ha entès el que és una democràcia. I aquestes sí que són les certeses del futur. Gràcies. Esgany. Bueno, moltíssimes gràcies de nou bueno, i agraeixo a, a, el comentari aquell que ha fet en Guillem no? de, de, de l'informe setmanal d'ahir, perquè efectivament van donar 20 minuts per parlar allà i al final allò ho redueixen a un minut que no, que no té sentit en relació al context. No? El context era més o menys el que he dit avui. Bueno. dit això, a veure, jo el que crec és que no hem de seguir fent victimisme com hem fet fins ara molt. No? Clar, és obvi que tenim un dèficit fiscal i és obvi que ens manquen una sèrie d'infraestructures. Algunes d'aquestes infraestructures no s'han fet precisament perquè hi havia interessos aquí que no els fessin, perquè hi havia altres alternatives més rendibles, i per una cosa que la ministra Pastor va dir un dia, va dir és que quan fem una obra pública a la majoria de llocs d'Espanya, doncs la fem, diem ordre i manda i estan tots molt contents que es faci la infraestructura. Diu, clar, a Catalunya teniu un teixit social, i ella no va eh, qualificar de dolent o bo, però un teixit social que fa molt difícil moltes vegades fer inversions, no? perquè s'ha de fer l'amat i llavors resulta que tots els alcaldes del recorregut s'hi oposen perquè s'ha de fer una variant i resulta que surten els ecologistes i, bueno, i, i hi ha tot un problema, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui que no hem de fer victimisme. No? I jo crec que hem de lluitar per millorar les infraestructures, evidentment, però hem de pensar, hem de pensar doncs bueno, que Catalunya segueix jugant un paper ho segueix, o juga un paper, o sempre ha jugat un paper important dins del context espanyol, dins del que és el seu pes demogràfic. Eh? Quan parlem, és que quan els reis catòlics, Castella i el regne d'Aragó, bueno, el regne de Castella tenia 5 o 6 milions d'habitants, i Aragó i Catalunya tenia un milió. Això ha determinat moltíssimes coses, no? Bueno, i, clar, i quan el 1714 pues, la població de Catalunya eren 30.000 habitants mal comptats. I, bueno, en canvi, pues, hi havia tot un, una força... Clar, pensem que ara bueno, el president de la COE és el senyor Rossell. Jo no sé si la COE és molt important o no. Això podríem discutir-ho, no? Pues resulta que el senyor Feiné juga un paper relevant dintre de les caixes i dels bancs espanyols en aquest moment. No? Que el senyor Bonet, serà el president de la Càmera de Comerç espanyola, no? Bueno, ara a, a començament de, del mes de desembre, de no? Bé, bueno, vol dir, les tres o quatre principals, bueno, excepte el Consell de Competitivitat, que, que va matant els seus membres, en aquesta setmana ja n'ha matat a dos, no? eh? l'Isquidor i el Botín i tal, no? però vull dir que eh, hi ha un paper, jo crec que important, que no hem de desdanyar, Llavors, poder, poder, eh, en comptes de fer el victimisme que nosaltres ens hem acostumat a fer de sempre, hauríem de pensar doncs, que, bueno, que hem, vis hem viscut molts anys pues, doncs, eh, augmentant el nostre pes industrial gràcies al proteccionisme que fins a l'entrada a la Unió Europea eh, es, va, es va produint, doncs que aquí seguim tenint una part important de la innovació, que les universitats, bueno, que el nostre rector no, diu sempre que, que està entre les 200 universitats millors del món, segons la classificació de Xangai, demostra que a Catalunya tenim la millor universitat espanyola, no? Bueno, I així ens podríem anar repetint coses. Llavors, quin és l'argument meu? Bueno, i, i ho reitero respecte a, a, a les paraules que abans he dit, no? Doncs que, que no estem tan malament com diem que estem, no? Que estem bastant bé dins del que és el context espanyol que no és satisfactori. Per això tenim Podemos, per això tenim els indignats i per això tenim el que tenim, no? Però jo no crec, jo no crec que amb una opció d'independència aconseguíssim doncs, que, doncs, que aquests indignats deixessin d'estar-ho, perquè jo no veig que perdonant les hipoteques que ens diria la Colau o coses d'aquestes, milloreixin el context de seguretat jurídica que demanen les empreses, i que jo he dit abans que demanava el president de la Cambra. Hem d'aconseguir certesa i seguretat jurídica per emprendre, perquè només emprenem, aconseguirem redinamitzar l'economia catalana, i només redinamitzant l'economia catalana podrem jugar un paper a Europa. Només som el 1,4% de la població europea i el 1,5% del PIB europeu. Què vol dir això? Que tot el que diem que els europeus no voldran que nosaltres sortim, ens estaran estimant i que no, sobretot, no marxeu i tal. Escolta, som una de les 273 regions NUT2 d'Europa, el 1,4% de la població i el 1,5%. Amb aquestes xifres no hi ha ni la senyora Merkel, ni el senyor Hollande, ni el senyor Renzi, ni ningú, que es vulgui jugar doncs, eh, l'amistat del govern espanyol. I això és una cosa que hem de tenir en compte. Els pesos econòmics i polítics són els que són, però no intentem nosaltres eh, que, maximitzant el mictimisme, arribem a oblidar el que realment som. Vale, gràcies. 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 Gràcies, Francesc m'ha demanat Germà Bel fer una resposta petita al tema del victimisme i li deixo. No, no rebe... Demano al, al Ramon, que, us plau si pot augmentar una mica el nivell dels llums de la il·luminació de la sala, perquè en el debat estem una mica a les fosques. Gràcies. No, no, no rebatiré cap argument que s'ha fet ara perquè ja tindré temps quan preguntem de parlar del que vulgui el que sí que volia ser molt precís és el del victimisme, perquè ho entès com una al·lusió personal. Només poden ser victimistes els que no estan preparats ni disposats per assumir el, seu control, el control del seu futur. Jo estic disposat i preparat. Gràcies, eh, germà. Guillem, no, no. crec que haurà de ser l'última intervenció no, no, no. per l'hora... El, el meu temps és per l'audiència, si algú vol demanar. Màxim tindríem dues intervencions perquè a les 9 hem de plegar i a gairebé ho són, per no dir que ja ho són. Queden 5 minuts. Sisplau, sigueu ràpids. Gràcies. Alguna pregunta més? Sí. Només em va triguer una pregunta més perquè puguin contestar. Moltes gràcies per les preguntes. Els adjectius preferiria que siguin només. Eh? Si vol contestar, sisplau, professor Granell i després Germà Bel. Molt breument, d'acord amb el que em diu en González de Capito. A veure, efectivament, l'exemple de les renovables demostra que hi ha una inseguretat jurídica total a Espanya. Eh? Però en aquest moment estem parlant de la independència i llavors el que estem parlant és que una economia que va cap a un model on no sabem ni la moneda que tindrem, home, és més insegura que no pas les subvencions a les renovables, això primera. En segon lloc, jo no he dit més, jo no he fet cap analogia entre el dèficit fiscal i el superàvit comercial, en absolut. Això, home, això ja ho va començar a explicar el Sala Martín fa molt temps, que una cosa és vendre béns i l'altra cosa que et treguin, que et detreguin eh, uns impostos, això està clar. Jo el que he dit és que a l'hora de fer la balança fiscal, s'ha de tenir en compte que el 21% d'IVA que eh, paguen, diguem-ne, la resta d'Espanya de les exportacions catalanes que estan en superàvit comercial respecte a el que nosaltres comprem amb ells, bueno, i després en Germà també ha parlat de, dels turistes, no? doncs que això s'ha de descomptar també, no? perquè clar, eh, 20.000 milions de superàvit comercial, no?, per un 21%, bueno, no per tots els productes un 21%, per que sigui, bueno, pues escolta, si són 4.000 milions o 3.000, no?, doncs això ho hem de descomptar del dèficit fiscal que tenim. Eh? O sigui que no, no m'atribueixis eh, coses que, no, tan, que, que jo no seria tan estúpid de dir aquestes tonteries. No? Respecte a les pimes de, de l'economia catalana orientades a Europa, home, jo crec que afortunadament tenim un bon teixit, de pimes, bueno, i que això, per això jo ja dic, home, si tenim aquest bon teixit de pimes, home, no ens podem queixar, no? Ara bé, el gros de les exportacions, i aquí tenim el, el delegat de l'ICEX a Catalunya que ens ho pot explicar, la fan les grans empreses, les grans empreses catalanes, catalanes o multinacionals que estan instal·lades aquí. Si, si et mires la llista, eh, d'això, de, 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 de les principals empreses exportadores, quines són? Bueno, doncs són la BAS són les empreses petroquímiques de Tarragona, són els automòbils, la Nissan i la Seat, etcètera, etcètera. Ara bé, una altra cosa és que tu em diguis, home, és que al palco de l'estadi Bernabéu en allà es guissen una sèrie de subvencions que ens fan pagar als contribuents catalans una sèrie de coses. Perquè, escolta, com s'ha acabat el canal de Panamà? Home, doncs que la ministra Pastor se'n va anar allà i va dir, escolta, ja us pagarem. Eh, la diferència de, de, entre el que havia pactat, no? No, no sé si era qui era, entre Canales o no sé qui era, no? I, o la Sacir, no? Era Sacir Vallermoso, no? I el que s'havien fet i tal. Bueno, I al final qui ho paga, això? La diferència, el contribuent. Llavors, això ens portaria al tema de l'aplicació de recursos fiscals no? per tapar forats decidit l'entracte, diguem-ne, del partit entre el Real Madrid i l'Atlètic de Madrid, no? Però això és una altra cosa, però d'això no podem deduir que hi hagi una política econòmica espanyola orientada a perjudicar a les primers eh, catalanes, ni molt menys, perquè, escolta, quan veiem, per exemple, com s'executen les ajudes a l'exportació per petites i mitjanes empreses, etcètera, veiem que Catalunya surt bastant beneficiada. Eh? I, bueno, si, si vols, eh, eh, això podem parlar llargament, perquè, si no, d'això parlaríem molt d'estona, si no, no? Eh? Francesc, de sí, Jo no, de no parlo que, de, de si que perjudica camps... Catalunya o no, perquè això suposo que el germà no ho pot sí. parlar més. Allà, gràcies. Ara faré una mica de víctima. Jo eh, el primer que volia dir és que l'IVA ja està descomptat. Eh? Quan se computen les balances fiscals, no es calculen l'ingrés per IVA ingressat al territori per la per la, la delegació d'Hisenda, sinó una imputació per consum, precisament perquè eh, fer que l'IVA se compute allà al consumidor final. Això és, és normal que el francès no ho sàpiga perquè és un tema complex eh? i de fet genera moltes preguntes, però això està fet així tant a, a les balances fiscals com per l'ingrés d'IVA del finançament autonòmic. De fet, una de les coses que fan els comptes públics territorialitzats és dir, dels turistes no, els traem del consum de la regió on van a ser turistes i els fiquem a la regió on viuen. I és en aquest tipus de manipulacions que es va evitant que l'ingrés real sigui igual a l'ingrés computat. Per tant, no vull entrar, jo ja he dit que no soc un teòric de les balances fiscals, no vull entrar en si està ben fet o mal fet, l'únic que dic és que l'IVA ja està descomptat. Segon, si algú vol saber sobre seguretat regulatòria, a part de facilitat per fer empreses, el Fòrum Mundial de Davos i altres institucions publiquen rànquings mundials. I en termes de seguretat regulatòria, ara no tinc la memòria tan clara com per dir que Espanya era l'última d'Europa, com sí si que la recordo ben doing business facility, però en termes de seguretat regulatòria està, si no és la primera, la segona o la tercera. Pel sud d'Europa, pel, pel sud d'Europa, per baix de la llista de classificació mundial. És només una dada descriptiva. Tercer, jo no crec que els governs espanyols tinguin la voluntat de projectar Catalunya. No, no, no crec que hi hagi una oficina central de greuges a Catalunya. Jo el que crec que he entès és que el model de construcció... Espanya és un estat que construïs una nació. És un estat que construïs una nació. És un govern dels més nacionalistes d'Europa. De, Perquè és un estat que construïs una nació. Això ho explicava molt bé, de fet, Pedro Lina Entralgo que alguns d'aquí coneixeran millor que jo. A Espanya construeix una nació i quan se construeix una nació tots els objectius queden subordinats a la vertebració i construcció i cohesió nacional, ara no parlo en termes socioeconòmics. Per això les institucions espanyoles i la major part, al meu entendre, de la població, entenen d'una forma absolutament lògica que una nova connexió transcontinental a Madrid optimitza més Espanya que tres a Barcelona. Són discussions que jo he tingut oportunitat de tenir. Que una prioritat del corredor, trans, del corredor transeuropeu de mercaderies per Madrid, en... transeuropeu, encara que el corredor central mog el 4% de les mercaderies que van a Europa, optimitza més Espanya que el corredor mediterrani o l'Atlàntic, encara que per l'Atlàntic vagi el 60% de les que s'exporten a Europa. Però això no és per perjudicar. I resulta que Catalunya està aquí. Si Catalunya estigués a Extremadura, doncs no, si els catalans estigués a Extremadura, no, no, està, no hi hauria la, la noció d'estat. Està aquí. Llavors, per això és per aquest motiu que el ministre Arias Salgado, el set, do, do, dia alt, no sé de setembre del 2007, o del 2006, està l'anècdota en, un dels dos, en un dels meus llibres, però l'anècdota està transcendit a premsa en una reunió del Partit Popular, de la Comissió d'Infraestructures va plantejar, va explicar la política d'infraestructures com una política per corregir els trets dels darrers 30 anys, perquè la dinàmica de les regions mediterrànies era molt perillosa per la dinàmica política futura d'Espanya. És per això que jo crec que no té remei. No crec que sigui una voluntat deliberada de perjudicar les pimes catalanes. De perjudicar... Altra cosa és que sí que crec que la noció de Catalunya com a tal no és el seu problema, jo crec que els los, los economistes li de dedicar una miqueta més temps a la psicologia social, a la politologia, a la teoria d'organitzacions, per entendre coses que no acabem d'entendre. Però no, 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 jo no he vist mai algú que que, que dient avui ah, vamos a ponerles un peaje a los catalanes. Sí que he sentit, bueno, si hay que poner un peaje en una autovía libre, que sea en Catalunya perquè són ricos. Algú que no li importava massa que entre el que produeixes i el nivell de vida passes del quart al nové, perquè no estàs al seu mapa mental. Moltes gràcies a tots tres. Hem d'acabar per demanar un al representant de l'Institut d'Estudis Catalans, el senyor Josep González Gàpito, que ens... 15, 15 segons en nom del senyor Víctor Roel per al·lusions. I és dir-los que, que el senyor Roel no era un protomarxista, he dit i reafirmo que el que volia convèncer els diputats és que s'havia de dotar d'una estructura econòmica la realització de la defensa de les constitucions i la llibertat. I això segurament no és el que hem de mirar també de fer endavant. Gràcies. Moltes gràcies a tots vostès per l'assistència.